dia ens posa en contacte amb nosaltres una noia que treballava al centre, a Tras, i ens explica que estan intentant organitzar activitats entorn de la Diada Nacional de Catalunya, i ens plantegen que una de les coses que han pensat és castells. Tot el que és l'accés a un centre penitenciari, doncs, ho has vist a pel·lícules, t'ho pots imaginar. I bé, vas passant tràmits, vas passant portes que s'obren, que es tanquen, que es tornen a obrir, vas avançant. Però moment en què arribes al pati i et trobes amb les internes. I la veritat és que és una experiència superpositiva, d'una banda i de l'altra. Aquest és el 6è any que venim a fer l'activitat. Sembla com un pati de l'escola. Sí, però aixeques el cap i veus que hi ha com camps elèctrics i fa com una mica de cosa, saber que estàs a dins d'un camp elèctric. Bueno, yo llevo un poco el show y todo esto, me hará falta que alguna sea partícipe y que vengáis luego, ¿vale? Vengáis por allí, haremos algún pilar y vosotras subiréis, os pondremos las fajas, subiremos arriba, volvé, un poco más, un poco más, un poco más. Fíjate, nena, te he quitado 3 tallas hoy con esto, fíjate, estás de modelo. Piña es lo que se forma abajo para que luego hacer la construcción. Ahora lo verás un poco que haremos una muestra y luego viene y me ayuda, que me hace falta alguna chica alta como tú. I veure els diferents grups, no? Perquè suposo que com tots, igual que al pati de l'escola fèiem, ens ajudàvem amb els amics, doncs al pati de la presó també s'ajunten per afinitats. I el moment que vam començar l'activitat i vam veure que hi havia canalla que pujava, com van començar a trencar el gel, com es van començar a acostar, a col·laborar, i com aquella barrera inicial vers nosaltres, però també una mica que veies entre elles com es difumina y com comparteixen pinya gent que has vist prèviament en grups diferents. Aguántale la mano aquí, ¿vale? Esta mano aquí al gemelo, un poco más arriba esa mano, ahí. Ahora la otra igual. Contra tu cabeza, aprieta contra tu cabeza. Sí, muy bien. Está bien, ¿eh? Esta mano va al pie. Muy bien ahí. Muy bien. Esto es. Ahora una piña, venga. ¿Vale? Venga, Matucé, le montamos una piña a la Carmen. Al gemelo, quédate. Vale. Aquí, al cap i a la fi, no fem una novetat, es té que aprofitar al màxim. Que cada dia tenen que estar a les celdes o mirant el mateix paisatge cada dia, o si plou o si fa sol. I fa pena perquè estan aquí tancades i no poden fer res. Impacta molt sobretot el tema de la canalla, que moltes d'elles tenen fills que tampoc tenen un contacte assidu quan poden tenir un contacte amb canalla, i a més, el gran imant és la canalla que puja allà dalt i la sensació de perill o de risc que sabem que tenen els castells fa que les internes vinguin a la pinya com amb un imant. Molt emocionada, perquè jo quan estava al carrer anava amb el meu nen petitó i l'influenciava perquè li agradés, perquè a mi m'agrada sempre. No he pujat sempre tan amunt, però sí que he fet pinya. Aguántale por atrás, ahí. Por atrás, al gemelo, cierra colzas. Está estupenda ahí, tía, estaba para echarte 1000 fotos, mira. Nacia pa castellera. Quan he agafat el nen, així, a les mans. Jo pensava que se m'iba a caer el nen. No, però molt bé. Em fa com una mica de cosa estar aquí entre senyores que saps que han fet coses dolentes. Tothom comet algun error o alguna cosa. I que si t'acostumes, doncs són bona gent. Crec que m'agrada pensar que el sistema oferint també una possibilitat d'entrar en contacte amb altres internes, entre elles que potser amb una altra activitat no ho fan. I aquests valors que tenen els castells de treball en conjunt, la confiança, la col·laboració, la solidaritat, i crec que aquestes activitats el que fan és posar més de relleu aquesta realitat.